Molt bon dia. Des d'Esquerra Unida volem lamentar la qualificació de la Vall per part d'un estudi realitzat per diversos investigadors del CSIC com el poble de tot l'estat espanyol que pitjor ha suportat els efectes de la crisi en els darrers 8 anys. L'estudi, anomenat Atlas de la crisi, mostra clarament com hi ha un model econòmic impulsat per unes polítiques públiques, tots dos fallits, tant el model econòmic com aquestes polítiques públiques. Polítiques públiques que coneixem tots i totes, les del malbaratament dels recursos, les de la multiplicació dels preus de les obres des que es projecten fins que s'acaben, les de les retallades allà on més falta feia. Si agafem aquest mapa de l'Estat que se dibuixa en l'estudi, veiem clarament com l'eix est i oest és molt important i tot l'eix de l'est és el que més ha patit aquestes conseqüències de la crisi, sent la Vall la ciutat més vulnerable dintre de la província més vulnerable que és Castelló. Des d'Esquerra Unida, la Vall, volíem, per tant, preguntar-li al senyor Clavell, al Partit Popular, si no tenen res a dir davant d'aquestes evidències, per què no ixen a donar cap explicació al respecte, ja que bé que corren a eixir i trauen pit quan hi ha alguna dada macroeconòmica positiva, però ara que també ens trobem davant d'un estudi molt seriós que abarca un període de temps molt ampli, amb uns indicadors en 3 nivells construïts en base a distints elements que s'han mesurat, veiem que sembla que no tenen res a dir en aquests moments. En definitiva, el que l'estudi mostra és el que en Esquerra Unida hem estat denunciant tots aquests anys, i és que els vallers i valleres vivim en una realitat molt difícil i en una realitat molt complicada que sembla que les persones del Partit Popular volen obviar o que no volen veure. No obstant això, som conscients que n'hi ha que mirar el futur amb esperança i amb alegria i que des d'Esquerra Unida tenim les eines i tenim els projectes per tal de donar la volta a aquesta situació. Es fa necessari recuperar els nostres recursos agrícoles, impulsar la diversificació empresarial, ajudar els xicotets empresaris, els autònoms, desofegar les famílies, apostar per una educació i una sanitat públiques. En definitiva, tots aquests elements que han de fer novament que la Vall siga un poble per a viure, que la Comunitat Valenciana siga de nou un millor lloc on puguem viure i on tots puguem tindre un futur com ens mereixem.